Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui vull parlar-vos dels passats, dels temps passats en català i realment estic responent a una pregunta que em van fer per preguntes i respostes de fa un parell de setmanes, en els quals em preguntaven la diferència entre dos temps verbals del català i vaig dir que aquesta pregunta era interessant però que es mereixia un vídeo sencer ella sola i doncs això és el que venim a fer avui. Si us mireu una taula de conjugacions de qualsevol verb català, us adonareu que hi ha moltíssims temps verbals diferents i molts d'ells són en passat. Tot i això, no cal saber-los tots, com a mínim per començar, però sí que n'hi ha tres que són essencials per a la comunicació del dia a dia. Aquests són el perfecte indicatiu, el passat perifràstic i l'imperfecte indicatiu. Els dos primers són temps perfets, és a dir, que es refereixen a accions del passat que van tenir lloc en un moment en concret. En un moment van succeir i nosaltres les descrivim. En canvi, els temps imperfets ens serveixen per parlar de situacions, condicions o circumstàncies que estaven passant en el passat del qual estem parlant, però que no van ser accions o fets que van passar en un moment concret. Si parleu altres llengües romàniques, aquesta diferència entre temps perfets i imperfets no us costarà gens d'entendre perquè és molt semblant amb altres llengües com el castellà, el portuguès, el francès o l'italià. Comencem pels temps perfets. El perfecte indicatiu es forma amb el verb haver, conjugat en concordança amb el subjecte, en present, i el participi del verb que dona significat al que estem dient. El passat perifràstic, en canvi, es forma amb el present del verb anar, conjugat, per tant també en concordància amb el subjecte, però amb compte perquè les formes del nosaltres i el vosaltres, és a dir, primera i segona persona del plural, canvien, i després l'infinitiu del verb que dona significat a la frase. Aneu amb compte que aquest últim temps verbal, el passat perifràstic, fàcilment es pot confondre amb un futur, perquè en altres llengües romàniques aquesta construcció del verb anar i un infinitiu molts cops es refereix al futur, però en català això és un temps passat. La gran diferència entre el perfecte indicatiu i el passat perifràstic és si l'acció de la qual estem parlant ha tingut lloc en una unitat de temps que encara és vigent en la unitat de temps actual o si va tenir lloc en una unitat de temps passada que ja s'ha acabat. Aquesta és la principal diferència. Per tant, el perfecte indicatiu l'utilitzarem quan estiguem parlant d'avui, d'aquesta setmana, aquest mes, aquest any, expressions de temps d'aquest tipus. En canvi, el passat perifràstic l'utilitzarem per altres unitats de temps que ja s'han acabat, com ahir, la setmana passada, l'any passat o fa 4 anys. Alguns exemples podrien ser: si estic parlant d'avui, diria amb el present perfet he sortit a passejar o he anat a l'escola. En canvi, si estigués parlant d'ahir, utilitzaria el passat perifràstic i diria vaig sortir a passejar o vaig anar a l'escola. Hi ha un parell de detalls més que heu de tenir en compte i és que el present perfet també s'utilitza per fets binaris, és a dir, que l'únic que ens interessa és si han passat o no han passat, com per exemple, no he estat mai a l'Àfrica, o has llegit aquest llibre? En aquests casos és absolutament igual quan hagin tingut lloc aquests fets, sinó que l'únic que importa és si sí o si no. I aquest temps també s'utilitza per parlar de fets recents dels quals no volem especificar exactament en quin moment han tingut lloc i per tant diem m'he comprat un cotxe nou o m'he mudat de pis. I és igual si ha sigut avui, fa un parell de dies o la setmana passada. El perfecte indicatiu, en canvi, es conjuga, d'acord? No es forma amb cap altre verb, com en el cas dels altres dos temps verbals que hem vist, senzillament és una conjugació del verb que us heu d'aprendre. No és massa difícil, la veritat, però sí que us hi heu d'acostumar, i s'utilitza, com us he dit, per parlar de situacions, circumstàncies o condicions del passat, com ara feia fred, aquell dia feia fred, jo estava trist, plovia, coses d'aquest tipus. Aquest temps també serveix per parlar d'hàbits en el passat, rutines del passat, com per exemple, sempre anava a l'escola amb cotxe i em venia a buscar el meu pare, per exemple.
I aquest temps també s'utilitza molt amb el verb haver-hi en passat, quan volem descriure que hi havia una cosa en algun lloc. Pràcticament sempre el verb haver-hi en passat agafa aquesta forma, tot i que, òbviament, també es pot posar en els altres temps que us he explicat abans, però el més comú és dir hi havia una casa o hi havia una senyora asseguda en aquell banc. L'objectiu d'aquest vídeo no és ensenyar-vos a conjugar aquests temps verbals, això ho podeu trobar molt fàcilment per internet o en qualsevol llibre de gramàtica catalana, sinó que el que volia era explicar-vos quan s'utilitza un i quan s'utilitza l'altre i fins i tot com es combinen, perquè molts cops els combinem quan parlem del passat. I per això ara us llegiré dos textos diferents en els quals podeu veure això, com entren en joc tots aquests temps a la vegada quan parlem de fets del passat. En primer lloc, us mostraré dos textos pràcticament idèntics, però un que explica la història com si hagués tingut lloc avui i l'altre que explica la història com si hagués tingut lloc ahir. I veureu que en un cas combinem el perfet d'indicatiu amb l'imperfet i en l'altre combinem el passat perifràstic amb l'imperfet. L'imperfet s'utilitza independentment de si ha sigut avui, ahir o fa 40.000 anys. Aquest matí, quan m'he despertat, encara era fosc. Tenia son, però m'he aixecat del llit i m'he vestit. Quan he sortit al carrer, feia fred i tot just començava a sortir el sol. A part d'un parell de persones que passejaven el gos, el carrer estava buit. Com veieu, en aquest cas estem parlant d'una cosa que ha succeït avui, aquest matí. Com veieu, aquest matí està marcat amb groc i el groc marca expressions de temps que determinen quin temps verbal hem d'utilitzar. Com veieu, les accions que he fet jo i que han tingut lloc en un moment determinat estan en perfet d'indicatiu, marcades amb color blau, i en canvi les circumstàncies, condicions o situacions que descriuen com era aquesta situació passada estan de color vermell en imperfet. Fins i tot a l'última frase podeu veure que el fet de que hi haguessin persones que passejaven el gos es considera que era una circumstància del passat, d'acord? Estava passant en el moment en què jo estic explicant la meva història, però no és una acció que passés en un moment determinat i, per tant, s'utilitza l'imperfet i no el perfet. Ara us llegiré el segon text, que explica la mateixa història que el primer text, però l'explica des de l'endemà, és a dir, s'està referint a uns fets que van passar ahir. Ahir al matí, quan em vaig despertar, encara era fosc. Tenia son, però em vaig aixecar del llit i em vaig vestir. Quan vaig sortir al carrer, feia fred i tot just començava a sortir el sol. A part d'un parell de persones que passejaven el gos, el carrer estava buit. En aquest text veieu que pel simple fet d'estar parlant d'uns fets que van succeir ahir, és a dir, en una unitat de temps que ja s'ha acabat, que no és l'actual, utilitzem el passat perifràstic en lloc del perfet d'indicatiu per als fets que van succeir en un moment determinat. Per a les circumstàncies, les condicions, per explicar què estava passant en el passat, en el nostre entorn, seguim utilitzant l'imperfet com en el primer text. Fins ara només heu vist combinats un dels temps perfets amb l'imperfet. Doncs ara us mostraré que també es poden combinar els dos temps perfets, el perfet d'indicatiu i el passat perifràstic. De manera que ara us llegiré un altre text. Aquest mes ha estat molt estressant. Les 2 primeres setmanes vaig tenir exàmens i me les vaig passar a la biblioteca. Des de llavors he anat una mica més tranquil, però hem tingut molta feina a l'empresa on treballo. A més, dimarts passat ens vam quedar sense llum durant tot el dia. Com veieu, en aquest text s'alterna l'ús del perfet d'indicatiu i del passat perifràstic, i són claus per determinar quin dels dos hem d'utilitzar les expressions de temps marcades de color groc. Quan diem aquest mes o des de llavors, ens estem referint a unitats de temps que encara són vigents a l'actualitat, que són la unitat de temps actual, aquest mes o des de llavors fins ara, i per tant utilitzem el perfet d'indicatiu. En canvi, quan parlem d'unitats de temps que ja es van acabar en el passat, com les 2 primeres setmanes del mes o dimarts passat, utilitzem el passat perifràstic.
Molt bé, doncs això ha estat tot. Espero que us hagi quedat clar, que les explicacions hagin sigut prou clares. Entenc que pot ser una mica complicat, però ja us dic que és purament qüestió d'acostumar-s'hi, no és tan difícil, i moltes altres llengües romàniques funcionen de manera semblant, si no igual. De manera que el que jo us recomano, com sempre, és que seguiu consumint molt de contingut en català i sempre que pugueu fixeu-vos com els parlants de català utilitzen aquests temps quan utilitzen el perfecte indicatiu, quan utilitzen el passat perifràstic i com els combinen entre ells i amb l'imperfecte. I de mica en mica cada cop us anirà sonant més natural i també us sortirà a vosaltres mateixos quan parleu. He de dir que pel que fa a la conjugació, pràcticament el més difícil d'aprendre són els participis dels verbs per tal de conjugar el perfecte indicatiu, ja que els participis en català són molt irregulars i bastant diferents dels que podeu trobar en altres llengües romàniques fins i tot, no sempre, òbviament. I per tant jo crec que si us heu de dedicar a memoritzar alguna cosa, jo em dedicaria a memoritzar els participis dels verbs en català. Pel que fa a la resta, la veritat és molt regular i bastant fàcil de conjugar. I per tant, la qüestió està en saber com utilitzar-los, quan utilitzar-los i com combinar-los. I bé, ara sí que això ha estat tot. Espero que us hagi agradat el vídeo i que hagi sigut útil. Si és així, deixeu un like, subscriviu-vos si no ho esteu i ens veiem a la propera. Apa! Ciao!